Hola, nens i nines de tercer i de quart. La pràctica 5, la pràctica d'aquesta setmana, va sobre les presentacions o slides de Google. Ja heu llegit l'enunciat d'aquesta pràctica que serveix per ajudar-vos a l'hora de presentar un tema o un treball als companys de la classe, a una ponència o ja on sigui necessari fer una presentació. A veure, ja teniu aquesta pàgina per fer feina que vos he compartit en el Classroom i ara vos explicaré les eines i els menús principals que heu d'utilitzar per dur endavant aquesta pràctica. Molt ràpidament dir-vos que a la barra aquesta de l'esquerra teniu les diapositives, no se diuen pàgines de presentació, se diuen diapositives. I vosaltres, com diu l'enunciat de la pràctica, no heu de crear 5 de diapositives. La primera ja vos ve donada per defecte i quan en vulgueu fer més, podeu fer més, i així aneu creant, d'acord? Que una la vos cola se pot canviar d'ordre, pitjant, arrossegant, poses aquesta aquí i la vas canviant d'ordre. Anem a la primera. Primer de tot, aquí tenim uns botons importants, uns menús importants, que aquest d'aquí diu disseny. Mireu, aquí teniu diferents dissenys. Per tant, cada diapositiva hi hem d'aplicar un disseny diferent. A la primera de portada sempre és recomanable utilitzar aquesta d'aquí. D'acord? Per tant, ja la tenim feta i jo he triat un tema. Per exemple, paddle surf. D'acord? Aquí de si voleu posar alguna cosa, un subtítol se posa, si no, no passeu pena perquè això, quan se presenta, no se veu en pantalla. D'acord? Ho veig aquí? Això és el que veuria la gent, paddle surf. El fons, en blanc, queda un poquet fluix i el que hauríem de fer és cercar un fons de color, d'acord? O podem posar una imatge, anem a cercar un color. Ja han dit que no han de ser colors forts per no fer malbé els ulls dels que miren i triarem un blau fluixet. Jo puc triar que sigui només en aquesta pàgina o que sigui a totes, d'acord? Per tant, a totes se m'ha posat aquest color celet de fons. Segona pàgina. Val? Ara jo he de triar un disseny que a mi m'agradi. Disseny, per exemple, sempre és interessant posar una imatge o un vídeo sobre el tema del que parles per ajudar en els que escolten a entendre millor el que diu el ponent o l'orador o la persona que es posa a la presentació. D'acord? Per tant, per exemple, aquí, llavors subtemes. Dins el paddle surf jo puc parlar de taules, les taules del pàdel, i aquí puc anar a posar una imatge de taules del pàdel. Com ho faig? He d'anar a Google a cercar la imatge, d'acord? A Google Imatges. Vaig aquí, una pestanya nova, Google Imatges, i aquí pos tables paddle surf. Molt bé, i me sortiran imatges, d'acord? Per tant, agafo la imatge que més m'agradi, per exemple aquesta, i hi ha diverses maneres de poder insertar una imatge. Sol anar bé totes. Una és botó dret, copia la imatge, on anem a presentació, i aquí botó dret, enganxa. Se mos ha enganxat la imatge, no passa res si mos queda al mig, l'arrossegam i tenim aquestes línies que mos marquen l'espai que estaria bé que ocupés la nostra foto, perquè quedi bé a ulls dels que mirin la presentació. Més o manco que mos quedi quadrat, si no, no passeu pena perquè repeteix que aquestes línies llavors no se veuen. Aquí, allà on hem de fer una mica d'escrit, sempre recoman posar o bé els puntets, 1, 2, 3, o bé els punts de llista. I aquí podem dir, per exemple, podem posar que són de taules de ruta, taules per fer surf, taules de competició. Tot això d'aquí, evidentment, si ho trobem que està en lletra petita, ho podem seleccionar i fer-ho més gros. D'acord? En el proper vídeo vos ensenyaré com posar vídeos, inserir vídeos i més coses. Fins ara.